Bé, com saben, nosaltres hem portat a ple una moció que se'ns va demanar des de la Comissió de Mobilitat de la Floresta, perquè hi havia un treball previ en contacte amb el propi Ajuntament, amb els serveis tècnics, hi havia tota una sèrie d'elements que ells pensaven que estaven massa encallats, que no avançaven, que feia masses mesos, que hi havia una part molt important de la floresta que estava sense un transport efectiu públic, que els horaris no responien en absolut a la realitat dels treballadors i les treballadores de la floresta i, per tant, en última instància, després d'haver anat a la taula de la mobilitat, després d'haver-ho parlat en un monogràfic amb els serveis tècnics de la casa, després d'haver arribat a una sèrie d'acords o de propostes, d'haver intentat construir solucions amb esperit constructiu, doncs veien que no acabaven d'arribar i que les coses estaven molt parades i van decidir fer aquesta moció que ja coneixen i que han vist els acords i demés. Davant de les esmenes que vam presentar des de PDeCAT, els hi fem arribar el posicionament del que pensen o del que diuen aquests veïns que estan organitzats entorn perquè estan preocupats per la mobilitat, i d'acollida pròpia només afegiré que si els mecanismes de participació no funcionen i que si no aprofitem que hi ha veïns que estan actius i que estan organitzats per defensar millores de la ciutat, no millores personals, sinó millores de la ciutat, sembla que no ens creiem la participació, que no ens creiem aquests mecanismes i que al final tot encara s'alenteix moltíssim més perquè els mecanismes estan buits de contingut i els veïns reboten d'un lloc a un altre sense que vegin les seves demandes satisfetes. Ells ens han parlat que pensen que el text resultant amb les esmenes és una burla al veïnat de la floresta, una burla en el fons i en les formes, perquè des de fa anys, molts anys, i expressen que l'expresident del Consell de Barri, Carles Brugueroles, podria testimoniar-ho, els veïns i les veïnes de la floresta han demanat insistentment la millora de transport urbà del barri, concretament la línia 4, el bus de barri, la línia 3, que connecta amb les Planes i Sant Cugat. Si haguessin llegit les actes del Consell de Barri, veurien que ja fa molt de temps que es demanava la modificació d'un itinerari que pràcticament no ha canviat en tres dècades i que deixa importants zones del barri sense transport públic, com els comentava. L'increment de la freqüència de pas per estimular l'ús del transport públic i reduir l'ús del vehicle privat, que és una cosa que hem dit en diverses ocasions en aquest ple que ens preocupa i molt a tots. L'ampliació de les franges horàries que comuniquen la floresta amb Sant Cugat, especialment al vespre i els caps de setmana. I un llarg etcètera de mancances que en una reunió o una altra han anat sortint, marquesines, autobusos, etc. Val a dir que la demanda de la millora de transport públic urbà de la floresta també es va presentar a la taula de mobilitat del 2016. Un espai lent, molt lent, massa lent i de molt poca efectivitat que el fa poc profitós malgrat la bona voluntat de molta gent que hi participa. Les esmenes pensen que tampoc són lleials en la forma, perquè després d'haver aconseguit fer un monogràfic sobre el transport urbà a la floresta, on amb esperit constructiu i esperançador de les veïnes van arribar a creure que alguna cosa efectivament podria passar i van escoltar els tècnics municipals les meravelles de l'estudi de l'AMTO, perquè venien amb una proposta concreta després d'anys de dialogar, diguéssim, sense resposta. Una modificació de l'L3, un itinerari i doblar les expedicions de 90-45 minuts, connectar les Planes amb la floresta amb 9 expedicions, L4, modificar l'itinerari ampliant la freqüència de pas a 40 minuts actuals i 25, incorporar el transport a demanda en altres itineraris. Això es va presentar al veïnatge en un monogràfic el maig del 2017. I hi havia predisposició a veure de manera positiva aquells canvis proposats pels tècnics. 6 mesos després es va convocar els tècnics responsables de mobilitat al Consell de Barri el 27 de setembre per conèixer efectivament quin era l'estat de la proposta, que no havia avançat, i la desagradable sorpresa pel veïnat que el mateix que feia 6 mesos. No hi havia, per tant, cap novetat. És per això que es van, diguéssim, decidir a fer una moció que, coincidim, segurament no és la millor manera perquè els veïns intervinguin en el seu fer i en els afers que els preocupen, sinó que hi hagués un diàleg molt més fluid i molt més obert. En una reunió del Consell de Barri de Mobilitat, i acabo, sí, es va proposar portar a terme el ple a l'Ajuntament amb l'objectiu de desbloquejar unes demandes que han arribat a un atzucac i creen bastanta indignació de forma bastant compartida. Com que veien que la moció no era digna d'un partit que té responsabilitats de govern, com és PDeCAT i Demòcrates, rebutgen les esmenes i ens demanaven i demanen a la resta de l'oposició que donin suport a uns acords que són els que va presentar el veïnat de la floresta. No, breument, simplement dir, com deien
que la qüestió per la qual es porta aquesta moció al ple, ja ho he explicat i ho expliquen també els veïns, és perquè han trobat que els mecanismes que estaven prèviament establerts i els que els havien dit que havien de funcionar s'han trobat que no funcionen. Segurament podríem tenir un debat interessant sobre mobilitat, sobre necessitats i sobre programació integral de la ciutat, que estic d'acord que s'ha de fer, però resulta que els òrgans que tenim establerts per això també van molt lents, massa lents per les demandes que tenim. És cert que nosaltres en algun moment hem dit pensem que la mirada s'ha de fer integral, amb mocions fins i tot que havien presentat vostès, però també és cert que no hi havia uns antecedents veïnals de treball conjunt de tants mesos, diguéssim, un darrere l'altre, tantes reivindicacions i tants acords, diguéssim, no arribats a port. Per tant, entenem que els antecedents són substancialment diferents, el que fa que nosaltres haguem canalitzat la seva petició. El tema de la doble, no sé com han fet anar, de presidenta del Consell de Barri, nosaltres no la deixarem de canalitzar. Totes les mocions que ens facin arribar, si les trobem pertinents, siguin grups de treball, siguin comissions, siguin consells de barri, siguin entitats, com fan vostès, fins i tot siguin persones individuals, si les trobem interessants, pensem que no només és interessant fer-ho, sinó que és la nostra obligació de canalitzar-ho si un ciutadà sent que ha estat desemparat per l'administració i cap dels mecanismes que se li han posat a l'abast per aconseguir els objectius que tenien s'han fet satisfactòriament. Per tant, sí, ho seguirem fent sense cap problema i ens sembla que a més doncs, és una bona tasca. En aquest sentit, recordar que no és una moció nostra, és una moció que presentàvem conjuntament a Iniciativa i aquí s'han presentat sí, del grup de treball, ho vam dir a la comissió informativa, ho dic perquè és de Rebut i d'Esquerra, perdó, i per tant, les persones, no? Si hi ha gent, hi ha veïns que van en representació dels grups polítics i formen part dels grups de treball, tenen tot el dret a fer-ho, cosa que el seu partit, doncs, no sé, potser no ho va saber o no hi va anar o no sé.